Hola, en aquest vídeo us explico com executar programes en Python. Ja ho sabem, ho tenim als apunts, hem vist exemples, però només recordar, ara estic en terminal, però en símbol de sistema, és a dir, estic en Linux, però en Windows seria exactament igual. Vaig al directori on tingui els programes, en aquest cas ls és de terminal, tinc un únic programa. El que és molt important és recordar que jo recomano tenir tot en un directori, bueno, tot el que estigueu treballant, que no sigui molt complicat per arribar i tenir els programes i executar-los posant Python i el nom del programa, vale? I ja està. Ara estic en Linux i tinc dos Pythons instal·lats, el 2 i el 3. Ara l'he executat amb el 2. Si us passa això seria Python 3. Recordeu que pot ser que si teniu les dues versions és el mateix, només escriu hola i ja està. Però no confoneu executar un programa d'aquesta manera, des de línia de comandes, des de terminal, amb entrar a l'intèrpret interactiu, que també pot ser útil i de fet en els apunts a vegades ho proposa que entreu i proveu coses. Per entrar a l'intèrpret interactiu poseu Python i ja està si teniu una versió. Jo com que tinc les dues simplement poso Python 3, si heu instal·lat en Windows la Python 3, només posant Python ja estarà, no ens emboliquem amb això, entro i ara estic a l'intèrpret interactiu actiu. Aquí no està pensat per executar programes, aquí està pensat per provar instruccions. Per exemple, jo puc provar alguna instrucció, puc dir A igual a 2, B igual a 3, print A més B i en dona 5. Però nosaltres el que farem realment, ara per sortir, recordeu que és així, el que farem realment és executar programes que hem escrit en un fitxer, ho ensenyo amb aquesta instrucció, només funciona en terminal de Linux, és un programa que conté un fitxer que conté prinola simplement, i l'executarem fent Python o Python 3, no us emboliqueu amb això, el nom del programa, d'acord? I ja està. I aquesta és la manera que us aconsello, sobretot no confondre el que és l'execució del programa, cridant a l'intèrpret a més el nom de l'arxiu, amb entrar a l'intèrpret interactiu, que com us comento és molt útil per provar instruccions i fer certes accions. I de fet algunes coses que us diu que els apunts que proveu, sobretot quan veieu els apunts que comença per aquest símbol, és que entreu a l'intèrpret de Python, Python 3 si tinc el 2 i el 3, entres i aquí pots provar coses, d'acord? Però des d'aquí no va bé fer Python programa .py perquè em diu que no ho entén. És a dir, quan estic dins d'aquest intèrpret no estic al terminal, estic en una cosa que està interpretant ordres de Python i no la crida al Python. Per tant, no confongueu aquests dos conceptes. Surto i executo com ho he comentat. Doncs apa, espero que podeu provar tots els programes de les unitats que us he comentat pel correu i que qualsevol dubte, com sempre, me'l comenteu. D'acord? Doncs vinga, fins aviat.